Miquel Valls, què tal, com estàs? Què tal? Molt bé, i tu? Molt bé, gràcies per atendre'ns al món de la tele. Parlem amb tu per conèixer una miqueta més la teva trajectòria com a presentador, com a reporter. També aquest programa 8TV que estàs presentant ara des de ja fa uns mesos al 8 Maníacs. Ara, si et sembla, parlem una mica de tot plegat. Primer, com estàs passant aquests darrers dies? La pandèmia, com va una miqueta tot? Doncs la veritat és que estic molt bé, o sigui, estic en una etapa de la meva vida molt tranquil·la, molt content, molt feliç. Podem fer el que m'agrada a nivell professional, que és conduir i presentar un programa de 3 hores amb molts continguts, des de la part més d'entreteniment, la part més política, la part més d'actualitat i també la part més social que interessa a la gent. I també segueixo trepitjant el carrer, estant a prop dels ciutadans. I també ben aviat a 4 s'estrenarà aquest reportatge especial que vaig fer pel Punto de Mira, on també m'ha permès donar una altra visió de la investigació amb els temes que hem tractat. Tu vas néixer, ara si et sembla parlem d'aquests projectes que tens ara a punt d'estrenar, els que ja has estrenat, com dèiem, però tu vas néixer a terres tarragonines, a Móra d'Ebre. Com recordes la teva infantesa, Miquel? Doncs la veritat és que molt feliç, o sigui que no recordo ni haver tingut cap experiència dolenta, ni haver patit ni bullying, ni res de tot això. O sigui, jo he crescut i he nascut en un poble de 5.000 habitants, que era molt petit, sempre he sigut el fill de la perruquera i el fill de l'arquitecte, fins que vaig començar a sortir a la tele i ja van ser els pares del nen que surt a la tele. Llavors la cosa va canviar, sí que és veritat que acostumo a anar sempre que puc. Fa molts pocs dies també vaig estar veient els meus pares i això, i la veritat és que la meva infantesa ha sigut molt feliç, o sigui, em vaig criar prop de la natura, molts animals. He estudiat en un col·legi de monges, després vaig passar a l'institut a l'educació pública i després vaig arribar a Barcelona i vaig estudiar periodisme a la universitat. Si li diguessin a aquell Miquel que vivia a Tarragona que ara estaria presentant aquests programes que presentes, a nivell professional com estàs, a nivell personal també com estàs, igual de bé que ens explicaves, tu creuries? Mira, jo la veritat és que mai he buscat res. Sempre m'ha vingut tot i la veritat és que m'ha vingut molt bé. És veritat que jo sempre tenia clar que volia ser periodista. Els meus pares sempre deien... El meu pare volia que seguís arquitectura, estudiés arquitectura, i la meva mare volia que estudiés dret. Llavors, jo, abans dels 18 anys, al poble on estava, i a la cadena SER, vaig començar fent programes allí durant molts anys quan jo estava estudiant allí encara. He estat molts anys a la ràdio, quan estava estudiant la carrera també estava a la ràdio, i la veritat és que la tele va venir per casualitat. Jo vaig fer les pràctiques a TV3, al canal internacional, i jo recordo que l'últim dia de pràctiques va venir la que era subdirectora d'informatius i em va dir, escolta, quins plans tens? I jo dic, doncs la veritat és que cap. O sigui, jo crec que torno a Tarragona a viure amb els meus pares. Em van fer una prova i allí vaig començar. O sigui, vaig estar 3 anys fent informatius, després vaig passar a presentar informatius, després vaig tornar a TV3 a presentar un programa al migdia i tot això ha anat sempre al costat de la ràdio, que és veritat que ara la trobo a faltar, que m'agradaria molt tornar a fer ràdio, però és que no tinc temps ni hores al dia. Ets més de ràdio o de tele, per això? M'agrada molt la ràdio perquè la trobo com molt més personal, pots jugar molt més, t'implica més i alhora menys. O sigui, t'implica més al nivell de que la veu és tota la força i has de confeccionar unes històries i explicar-les d'una manera que enganxen a la gent, perquè evidentment no hi ha imatge, la gent s'ha de refiar molt de tu del que expliques, però el lloc és més còmode perquè la ràdio és molt més immediata, requereix molta menys preparació a l'hora de sortir a la tele. Hi ha gent que es pensa que sol treballem les hores que sortim en pantalla o els minuts que sortim en pantalla, no? I al darrere hi ha una jornada laboral molt dura abans de que la gent ens pugui veure a través de la televisió.
Miquel, si veiem el teu currículum, és el que deies, no? Vas començar a la ràdio, després a TV3, llavors tornes a TV3. És com, suposo que és la vida d'això de la televisió, no? I d'un reporter, no? De no parar quiet a un mitjà, no? Has anat i has viatjat per tot arreu i a molts mitjans. Jo he estat a TV3, he estat a La Sexta, he estat a Canal Català, ara estic a 8TV, estic a Telecinco des de fa 7 anys, que per mi això ja és un rècord. Jo sempre és veritat que em donava un marge de 2 anys d'estar als llocs. És veritat que mai m'han acomiadat de cap lloc, però sí que sempre he saltat a fer una altra cosa, perquè sempre o perdia la il·lusió o el que feia ja em resultava fàcil i no suposava cap repte per mi. És veritat que amb Telecinco porto 7 anys ja, gairebé aquest any es compliran 8 anys. Per mi suposa tot un rècord absolut que tampoc ni m'ho crec. Vull dir que tant de temps estan en un mateix canal, estan en un mateix programa, estan en una mateixa productora. És per tu un repte llavors cada dia estar als matins de Telecinco? És un repte perquè són temes diferents, però al cap i a la fi, quan ja portes tants anys, sí que és veritat que el repte deixa de ser tan repte. Però és veritat que el projecte em segueix il·lusionant i em segueix motivant com per despertar-me cada dia molt aviat i seguir fent el que estic fent. Clar, tu cada dia, parlant de Telecinco, amb el programa d'Anna Rosa, coneixes històries, ja pot ser d'ocupes, no? O de famílies que estan destrossades, o 1000 històries, però totes relacionades amb la gent. Això com ho vius tu? Perquè suposo que quan arribes a casa això acaba afectant algun dia o altre. Doncs mira, és veritat que durant els primers mesos ho vivia d'una manera molt traumàtica per mi a nivell personal. Després ja et vas acostumant, després sí que ja saps separar una mica el que és feina i el que no. Sí que és veritat que moltes de les històries me les emporto o seguim en contacte amb els protagonistes. Pensa que durant aquests 8 anys he cobert des d'eleccions, des d'un procés independentista, des de les crisis del govern, des d'Urdangarín entrant a la presó. O sigui, són fets tan insòlits que jo crec que amb tot aquest temps crec que la realitat supera la ficció i la realitat en molts casos sense ser ficcionada ha interessat molt més que qualsevol sèrie de televisió. Tu cobreixes la zona de Catalunya i també Rodalies, si no m'equivoco. Creus que el nostre territori té interès a nivell nacional? Perquè, com has dit, hi ha hagut moltes coses que han passat en els últims anys, no? Creus que té interès encara? És veritat que durant tots aquests anys jo he mogut per tota Espanya. Al programa Ana Rosa he fet de tot. He estat a plató, he estat presentant a plató, copresentant l'actualitat, he estat al carrer, he viatjat tot Espanya. Sí que és veritat que des del procés independentista vaig instal·lar-me més a Catalunya i sí que és veritat que Catalunya és una comunitat autònoma on passen moltes coses i hi ha molts dies que ens fem mitja secció de temes que passen a Catalunya, des de successos, des de política, des de temes més socials, i sí que és veritat que sempre interessa i que Catalunya genera molta informació i de molt interès per la resta d'Espanya, sobretot pel tractament que li donem i per les coses que passen aquí. Miquel, deixem el programa d'Anna Rosa, si et sembla, perquè són moltes les coses que podríem arribar a parlar, però ens centrarem més en l'actualitat, en lo nou, diguéssim, no? Que és aquest programa, el 8 Maníacs. A mi se'm fa una mica estrany perquè coincidim en aquest programa, jo estic en aquest programa gràcies a tu, diguéssim, però bueno, ho deixarem una mica a part. Què és el 8 Maníacs? Per la gent que no ho sàpiga. El 8 Maníacs és un programa on un grup de persones molt variopintes i disperses, que no tenim res en comú, ens trobem, posem tot el que pensem en comú i ens ho passem molt bé cada setmana. Jo crec que aquesta és la finalitat. Tenim una part d'entreteniment, tenim una part d'entrevistes molt interessants on han passat, jo crec, els millors personatges dels programes que han tingut 8TV. Hem tingut Esperanza Aguirre, hem tingut Artur Mas, hem tingut a Collboni, hem tingut a moltíssima gent que és impensable que s'asseguin de forma gratuïta en un plató de televisió. Tenim la gran avantatge de que s'obren, de que creem un clima molt bo, de que són ells,
de que ens donen titulars i que després aquests titulars es viralitzen i es converteixen en una notícia a nivell d'Espanya i arreu d'Espanya. I és un programa també que molts cops apareix i genera notícies a d'altres programes de televisió. És veritat que també hi ha una part social que a mi m'interessa molt, que es posa sobre la taula els temes que més interessen a la gent, on establim un gran debat, sempre amb una llibertat i amb una pluralitat màxima. És veritat que a mi mai m'han imposat ni m'han dit el que s'ha de fer o el que no s'ha de fer. I després tenim una part d'actualitat on repassem tota l'actualitat de Catalunya més impactant per la part final del programa, des d'un punt on toquem tots els àmbits, des d'un punt judicial, perquè hi ha un advocat, des d'un punt judicial, des d'un punt policial, perquè hi ha un mosso d'esquadra, des d'un punt psicològic, per entendre més les víctimes, i des d'un altre punt també. O sigui que toquem l'actualitat des de tots els punts possibles per donar un aspecte més ampli i que després ja la gent agafi les pròpies conclusions. Nosaltres el que no volem fer és eleccionar ningú. Nosaltres posem una informació sobre la taula i diferents experts opinen sobre aquesta informació, però l'espectador, com jo sempre dic, no és imbècil i al final sempre es crea l'opinió que té respecte al que nosaltres estem fent. Sí que és veritat que jo estic molt content amb el programa. Sí que és veritat que m'agradaria anar en un altre horari i en un altre dia. Els diumenges a les 3:30 de la tarda és un horari molt complicat, on lluitem molts cops amb el futbol, amb les finals del tennis. És una hora de fer migdiada, és una hora de pel·lícules. Però bé, de moment estem sobrevivint, portem 6 mesos. És veritat que estic molt content amb tot l'equip que m'acompanya. Que m'agradaria fer més audiència? Clar que sí. Que pel carrer, ara, a dia d'avui, m'aturen més preguntant-me per 8TV que no per Telecinco, també és una realitat. Ostres, això no ho sabia, Fixa't. Però, Miquel, tu havies estat ja a 8TV amb Ruth Jiménez, si no m'equivoco. Què recordes d'aquella etapa? Tornant ara després a 8TV, Doncs recordo que va ser una etapa bastant diferent. Nosaltres estàvem contractats per la productora del Josep Cuní. Vam obrir una finestra on 8TV no la tenia, que era els matins. Veníem d'un zero i havíem de començar a obrir el que seria la programació de 8TV. Treballar amb la Ruth va ser un regal. Me la vaig emportar després com a amiga i la veritat jo crec que va ser un dels programes més que he fet a la tele. Miquel, això era del Grup Godó, en l'època de Grup Godó. Ara 8TV, l'actual 8TV, és de Nicola Pedrezzoli, que tu també havies treballat amb aquest empresari a Canal Català, no? En els teus inicis. Aquest empresari fa molts anys, quan era un nen i vaig començar a presentar els informatius, vaig tornar a coincidir després en una etapa on ell va obrir una altra televisió que es deia TVCAT, que feia un programa per la nit, molt gamberro, i jo crec que això és l'essència del que després ha sigut 8TV. Aquesta és la tercera vegada que treballo amb ell. Què vols que et digui? Moltes oportunitats, no?, per fer programes i per expressar-te tu com a presentador i reporter, no? Suposo. Sí, la veritat és que sí. Què t'agrada més? Ser reporter, presentador, les dues coses, combinar-ho? Sincerament, ara estic bé. La veritat és que estic bé. Jo crec que he fet tantes coses, he tingut la gran sort de fer tantes coses, que jo crec que l'únic que em queda ja és presentar un concurs de tele. Que a mi m'encantaria presentar un concurs de tele, perquè al final jo crec que vas a fer molt més entreteniment, no? I és una visió nova que jo encara no he fet. Però la veritat és que estic content. Sí que és veritat que el carrer és molt dur, sí que és veritat que cada cop hi ha més periodistes joves que estan al carrer, evidentment, com jo també ho vaig ser. Els anys van passant i és veritat que el carrer jo crec que és l'escola perquè després puguis ser un bon presentador i puguis ser un bon moderador, perquè al carrer, al cap i a la fi, tu tens un plató de televisió improvisat. No saps mai a la vida el que et passarà, perquè tu no pots controlar les coses que hi ha a l'exterior. En canvi, a l'interior sí, però a l'exterior, des del temps, des de la gent que passa pel costat, des dels convidats, des de si algú t'increpa, des de... hi ha 1000 factors que tu no pots controlar. Llavors, el carrer, és una molt bona escola per després seure en una cadira i entendre també molt més
la gent que treballa i que treballem al carrer, que és un dels treballs més durs, on hi ha més hores i on és més sacrificat, i al final un programa dels que fem nosaltres, sense una finestra al carrer, no és absolutament res. El carrer és la vida, amb la qual cosa tu vols veure la vida que passa al carrer. El que passa en un plató de televisió, al cap i a la fi, tu pots imaginar moltes vegades, a no ser que estiguis en un Sálvame. Exacte. Miquel, deixem ara la teva vida professional a nivell de televisió i ràdio. També tens un llibre, Hilo Rojo, no? El 2015 vas publicar aquest llibre, que deixa'm que llegeixi la portada, la frase de la portada: no importa desde dónde estés ahora, sino que el destino hará que nos encontremos. Penses el mateix ara mateix? Sí. Sí, jo crec com molt amb el destí, la veritat. Crec molt en no buscar les coses. I crec que les coses arriben quan menys les busques. I quan més tranquil estàs i quan millor estàs. Perquè si t'arriben les coses i tu a nivell personal o professional no estàs bé, el que t'arriba jo crec que no ho podràs disfrutar. I jo crec que sí, la veritat és que segueixo creient, sí. Aquest llibre és una novel·la romàntica. Tu estàs passant un moment romàntic a la teva vida, ho podem dir, això, no? Bueno, tu digues el que vulguis, que jo et contestaré el que vulgui. No, clar, evidentment. Estàs feliç, això és cert, no? Estic content, Això ens ho has dit. sí. Estic content, sí, és veritat. És veritat també, tornant al tema del llibre, que aquest és el segon llibre. Jo vaig publicar, quan estava a TV3, un llibre de relats, que eren 12 històries camuflades que els havien passat amics meus, que parlava sobre l'amor líquid, que és aquest amor que t'arriba però que marxa amb molta facilitat i que canvia amb molta rapidesa també, perquè és un amor amb el que no et pots acollir. Llavors, aquest llibre va funcionar molt bé, aquest llibre de relats. L'editorial em va proposar fer una novel·la i és veritat, quan aquesta novel·la la vam publicar amb un Sant Jordi va arribar a la tercera edició. Si m'agradaria seguir escrivint, sí. Que no tinc temps, també, però jo crec que és tan terapèutic escriure, la veritat, i jo sense anar, evidentment, d'escriptor ni res. O sigui, jo soc periodista i els grans escriptors d'aquest país són els que són. Però sí que és veritat que va arribar-me en un moment de la vida que a mi em va ajudar molt també a nivell personal per curar coses o per comprendre coses que encara no havia sanat. Perfecte, Miquel. Doncs queda tot dit, suposo, no? De la teva vida personal estàs molt content, a nivell professional també. Nosaltres t'agraïm que ens hagis atès, que ens hagis explicat una miqueta més sobre la teva vida. Gràcies. Gràcies a tu, un plaer, i que seguiu treballant també fins ara.